Ei, molt bones, tornem-hi. Anem a veure avui un vídeo molt curtet per veure els tipus de nombres, els tipus de números en Excel, que són molt senzillets, ¿vale? Som-hi! Tenim aquí, en la pestanya d'inici, tenim aquí aquesta part que parla dels tipus de nombres. Aquí l'únic interessant, bueno, hi ha tot interessant, però aquí podríem parlar que hi ha aquests dos botonets per augmentar i disminuir decimals. I després tot l'altre, aquí és per canviar el tipus de número, però anem a veure en el menú com es fa. ¿vale? En les versions de Windows recordo que tenim aquí un petit botonet que hi podeu clicar, i en aquesta versió jo m'he d'anar aquí a Formato Celdas. Menú Formato Celdas, que ens surt aquesta finestra amb diferents pestanyes, i anem a veure aquí, en aquesta primera pestanya de número, els diferents tipus de número que tenim. Primer de tot hauríem d'aclarir que una cosa és el que tu veus en una casella i una altra molt diferent al número que hi ha dintre com a contingut d'aquella casella. ¿vale? O sigui, tenim per una banda el contingut real, el valor real d'una casella, i per una altra banda el que es veu realment. ¿vale? Per tant, quan tenim un número en una casella, si li posem general, si li posem aquí general, sortirà exactament el valor que contingui. Molt bé, a partir d'aquí anem a formatejar o veure de diferents maneres un mateix número. ¿vale? Molt bé, deixeu-me que ho posi així. Per exemple, vaig a posar un número que és 3,1415, no me'n recordo, 92,7, o alguna cosa així. ¿vale? Vale, doncs anem aquí a Formato Celdas, perdó. I en el Formato Celdas veiem que aquí tindrem sempre la mostra, i tenim que si posem general sempre surt el mateix número, d'acord? Si posem format número, podem fer tres coses. Per una banda, restringir o augmentar o disminuir el número de decimals que hi volem tenir. Si posem 2, sortirà 3,14. Si posem 4, serà el 3,1416, que és el número pi que coneix tothom. Molt bé, una altra cosa que tenim aquí molt important, molt bona, és poder utilitzar el separador de milers. Això serveix perquè de vegades quan tens un número que comença per 437 milions, no sé quantos mil, tal, doncs de vegades, com que hi ha tants números, però es pot complicar a l'hora de llegir-lo, no? Vale, doncs tenim el separador de milers que ens ajuda molt. I després tenim aquí el dels números negatius, de manera que podem tenir el número negatiu podem tenir en negre amb guionet, amb vermell, o aquí amb vermell i amb guionet. Vale? No hi ha problema. Molt bé, anem a veure. El tipus moneda és un número normal i corrent, al qual se li posa automàticament una posició de números decimals, normalment 2, ¿vale? 2 decimals, se li posa el separador de milers i se li posa el simbolet de la moneda que tingueu. Aquí tenim l'euro, doncs posaríem el simbolet de l'euro, d'acord? De manera que aquí tindríem a la nostra mostra, tindríem el 3,14 euros. Me saltaré el format de comptabilitat i anem al formato, per exemple, anem a veure el formato fetge. Vale, el formato fetge, si us fixeu, aquí posa 3 de l'1 de 00. Vale? 3 de l'1 de 00, sense saber exactament què és el 00, si vol dir 2000 o vol dir 1900. Vale, ara us explico per què vol dir 1900. Molt bé, en Excel, interiorment, les dates són números. Les dates són números. I les hores, com veurem ara, també són números. Vale? Les dates. Com ho fa l'Excel per convertir les dates en números, les números en dates? A veure, és molt senzill. L'1 de l'1 de l'any 1900 implica interiorment per l'Excel el número 1. És a dir, si jo poso aquí, per exemple, 1 del 01 de l'any 1900, que m'ho posaria així, com a 00, vale? Si jo me'n vaig aquí, per exemple, a Formato Celdas i li dic que això és un número, el número és el 1, d'acord? Perquè és l'1 de l'1 de l'any 1900. Per exemple, si jo poso aquí, per exemple, mira, això, avui és 11 de febrer, 11 del 02 del 2021, que és la data que estic gravant aquest vídeo, em surt automàticament el número, com que jo li he posat que era formato número, ¿vale? Em surt automàticament el 44.238. Vol dir que de l'1 de l'any 1900 fins al dia d'avui han passat 44.238 dies exactament. Molt bé, i això és tot, ¿vale? Anem a veure això en quant a les dates,
Si fem formato celdas, li diem que és una data i surt 11 del 2 de l'any 21. Si posem així, doncs serà dijous 11 de febrer del 21, o el format que aquí tenim diversos formats que hi podem posar, d'acord? Podem posar així, per exemple, una data mitjaneta, 11 de febrer del 2021. Les hores, aquí tenim 00 perquè funciona de la següent manera. D'un número, la part sencera del número implica la data. La part amb decimal d'un número impliquen les hores. Per tant, si volem posar hores, si és el dia d'avui a les 9 del matí, haurà de ser el dia 44.238, que l'hem calculat fa un moment, coma alguna hora. I ja està. Jo no hi treballo gaire amb les hores, amb els meus alumnes, però està bé que ho tinguis present. El format percentatge el deixem per d'aquí un momentet, que ara us l'explicaré. La fracció és per posar 0,25, per exemple, com a un quart, o alguna cosa així, fins a 2 dígits, fins a 3 dígits, com a mitjans o quarts, una mica així. Jo no treballo molt amb això, però que sapigueu que existeix. El format científic surt en algun dels meus exercicis. Llavors, convé que sapigueu que el format científic serveix per posar de forma més curta un número molt llarg. Un número molt llarg pot ser un número molt gran o un número amb molts decimals. D'acord? Són els números molt llargs de moltes xifres. Doncs el format científic el que fas és cursar el número i llavors posarà sempre un 4, per exemple, en aquest cas, amb coma E, un més i un número, el número de decimals. Això vol dir el número de zeros que porta després. Per tant, seria el 40.000 aproximadament, d'acord? Només que sapigueu que quan us surt això vol dir que el número és molt gran, té moltes xifres, normalment, no hi cap en la teva cel·la i llavors l'escurça posant-lo automàticament en format percentatge. Molt bé. Format text és un format normal i corrent. Llavors tenim els especials com el codi postal o un número de telèfon que no acaba de sortir massa bé. Jo crec que no funcionen massa bé. Potser el codi postal sí, però la resta no. La resta no, I aquí tenim números personalitzats que, si un cas, ja entraríem en un altre moment. De moment, pel nivell que jo vull fer amb els meus alumnes, aquest format personalitzat no el fem. Queda, per tant, el percentatge, i el percentatge el deixo per l'últim perquè dona algun petit mal de cap. El format percentatge és un format especial en el que passen dues coses. Format percentatge agafa el número i el multiplica per 100 i després li posa el símbol del percentatge. D'acord? Multiplica el número per 100, i li afegeix el símbol del percentatge. Per què dic que dona mals de caps? Doncs a vegades perquè quan un alumne vol posar, aquí per exemple, vol posar 100% i posa 100. Passa, de vegades passa, Molt bé, però llavors se n'adona que n'hauria de posar el format percentatge. Llavors, en lloc de vindre aquí i fer així, per cent, que és el que hauria de fer, no ho fa. Què és el que fa? Posa el símbol del percentatge i llavors aquí s'espanten. Per què? Doncs perquè agafa el símbol del percentatge i aquí, i és més, de vegades va així amb 2 decimals i tot, llavors veuen que el seu número 100 s'ha convertit en un 10.000,00 i no ho entenen. Doncs és molt fàcil, ha posat el que havia de posar, multiplica el número per 100 i li afegeix 2 decimals. Què ha passat? Mira, és molt fàcil. Ja en farem de fórmules, però si tu poses 80 euros per 50%, per exemple, fas 80 per 50%, o sigui, tu ja esperes que el resultat d'això sigui 40. Tu li dones, realment el resultat sigui 40. Però per què funciona? Doncs perquè el 50% ell entén que és un format percentatge. Per tant, 50% realment no és el número 50, sinó que és, com que multiplica per 100 el format percentatge, el 50 realment és un 0,5. És un 0,5. Per tant, funciona 80 per 0,5, 40. Funciona, és lo normal, però de vegades us lia. Per això ho explico. Però que quedi clar, el format percentatge sempre multiplica. Si heu de posar 50%, poseu 50 i el símbol del percentatge, perquè si no, no us funcionarà. Si poseu primer el 50, ell entén que és un número 50, i llavors poses el format percentatge, i el format percentatge multiplica per 100, i no serà 50, sinó que serà 5.000%, i això no funciona. Molt bé, jo crec que ja això és tot. Era un vídeo, en principi anava a ser curtet, crec que no ho serà tant, però en fi, és el que tenim.
I no res, ens veiem a classe o en el proper vídeo o allà on vulgueu, d'acord? Vinga, ens veiem. Adeu!